Soc la Laura Salvador. Justament avui acabem d'inaugurar l'exposició Sinècdoques femenines, que podeu trobar aquí a l'Espai Montgrí, que està dintre del Museu de la Mediterrània i que, per cert, s'inclou aquesta exposició dintre del Festival Ítaca. Què és per mi el Festival Ítaca? Penso que és un projecte força interessant i que espero sobretot que aconsegueixin arribar al seu objectiu, que aquest objectiu és arribar a fer més accessible la cultura a tothom. La cultura, per mi, és, com podríem dir, com el menjar, una primera necessitat que tota persona ha de tenir. Després podríem anar augmentant més què significa cultura, però resposta senzilla que és la cultura, una primera necessitat. Un gran error avui en dia. Vull dir, tant pels que ens dediquem a l'art com per la gent que està interessada en l'art, vull dir, és un gran error. Vull dir, estàs fent inaccessible que qualsevol persona pugui bellugar-se en aquest món. El fet que es venguin pomes en comptes d'entrades em sembla una bona jugada, una bona contraproposta a tota la situació que hi ha avui en dia respecte a l'IVA. És a dir, que em sembla molt bé. Una proposta molt catxonda, de fet. Què li diria? Que se'n vagi a prendre pel cul ja, que es retiri i que ens deixi en pau, per ser diplomàtica. Això és el que li diria al senyor Wert, res més. És que res més, és que no se m'acut res més que dir-li. Ja està.